Hola Menorca. Després de baixar significativament el nombre de contagis, que va tocar cim en 53 infeccions en un sol dia el 23 de gener, l'Hospital Mateu Orfila tanca provisionalment la segona UCI Covid en 5 malalts crítics ingressats a cures intensives, 4 dels quals són pacients Covid-19. Avui, l'àrea de salut de Menorca ha comunicat que no s'ha produït cap nou contagi. El nombre de positius actius baixa a 67. El Mateu Orfila té 5 ingressats a medicina interna i 4 a cures intensives. 2 professionals positius que estan en seguiment per salut laboral i se suba que tenen a 56 persones, 22 a la zona de Ponent, 8 al centre i 26 a Llevant. S'han donat 42 altes metges, 40 pacients d'atenció domiciliària i 2 professionals sanitaris. Aquesta setmana comencen els treballs de desmuntatge de l'actual TAC de l'Hospital Mateu Orfila, un topògraf amb una antiguitat de més de 12 anys que serà substituït per un equip d'última generació que permetrà fer estudis de radiodiagnòstic més avançats i de gran qualitat tècnica amb un millor nivell de radiació per part dels pacients. Mentre duri aquest procés, l'hospital comptarà amb un TAC portàtil que s'ha instal·lat com a annex provisional a l'edifici sanitari per poder atendre tota la demanda d'aquest tipus de proves i no deixar desatesos els pacients. Aquest topògraf portàtil és exactament el mateix model que el nou equip que ha comprat l'hospital, un Canon Aquilium Prime amb una inversió d'1 milió d'euros. El nou TAC millora programes com les colonoscòpies, broncoscòpies i les reconstruccions òssies i es podran fer estudis vasculars i cardíacs que fins ara no estaven inclosos dins la cartera de serveis, evitant, a mitjà termini, desplaçaments de pacients a Palma. L'Ajuntament de Maó convoca el 7è concurs de microrelats amb motiu del Dia Internacional de la Dona i pot participar qualsevol persona que sigui nascuda, estudiant o resident a Menorca. Hi haurà 2 categories, A, fins a 18 anys i B, més de 18 anys. El termini de presentació d'obres serà des de 7 de febrer fins a 1 de març de 2021. Enguany, la temàtica proposada del concurs és el treball de cures. Els microrelats poden estar escrits en català o en castellà, han de ser inèdits i han de tenir una extensió màxima de 100 paraules. Rere un diumenge i dilluns on aquesta llengua d'aire siberià que està afectant Europa mos va tocar de resquilló. S'ha notat amb aquesta baixada de les temperatures, tant diumenge com dilluns les temperatures van quedar molt a retxa, 12-13 graus, inclús mínimes de 3 o 4 graus, és a dir que temperatures fredes que ja tenen les hores comptades. A partir de demà dimarts aquests vents de nord giren a sud i amb ells un increment de les temperatures. Mireu, demà per Menorca 15 de màxima ja i 7 de mínima i el cel amb intervals de nigulats però també amb moltes estones de sol. I atenció dimecres, perquè dimecres segueixen pujant les temperatures, ja 16 de màxima, 7 de mínima i cels que amb aquests vents que anaran girant de sud a ponent tornaran a estar emboirats, qualque boira i boirina al matí, però també bastant de sol al migdia. És a dir, tornem a la tònica de vents humits, de vents més càlids, que ja veureu que es anarà notant durant tota la setmana perquè s'esperen ben bé una setmana o 10 dies de sol, boires i temperatures que anaran pujant. Moltes gràcies, molt bona setmana a tots i molta força.